Entre murs i columnes de pedra, ànimes que veuen, o no, els anys d'història que guarden en elles. Masies d'altre temps, de vinyes de camps, d'espais oberts, places, museus que atessoren la cultura de vivències antigues, veus que sorgeixen per cada estria de pedra, com batec de la seva essència per fer saber que és viva. Escenaris que ralenteixen el temps i la natura els acompanya d'una manera íntima. Camins que obren la porta a nous destins, canvien les formes, però la bellesa perdura, és inalterable. Reconciliació de l'entorn amb la naturalesa, sàvia d'assistència, condició per sobreviure, ànima que guarda la memòria en la forma de les pedres. Cerdanyola combina passat i present en tota mena de formes harmonioses, aliança dels sentits, alternar-se dels racons, records i sensacions.